Hola, sóc la Carmela Márquez Bertoni, sóc artista gràfica i en el marc del Festival Barcelona Dibuixa faré el taller Una llar d'abraçades al Santa Mònica. En aquest taller transformarem una abraçada fent servir unes imatges de plantilles que posarem a una capsa de llum. Al taller pensarem l'abraçada com un lloc d'acollida, com és el llar. Ens farem la pregunta a qui o què abraçaries per expressar una forma d'agraïment i d'unió. Convidarem els participants a dibuixar el gest amb l'ajuda de la capsa de llum i les plantilles, però el què o qui s'abraça serà de forma lliure. I al final, la transformació queda així. Et convidem al Santa Mònica, doncs, a fer la transformació de la teva abraçada.